Zaza per Nacho Gil, no, per Santi Mina un'altra volta, li pega, gol! Gol, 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 Robert Ibáñez! Gol, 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 gol del Nano! ¡Gol! ¡Del Valencia! ¡Robert Ibáñez! Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. I ha anat tot l'equip a abraçar Robert Ibáñez, com qui ha anat a despertar un amic un malson, en la pilota servida dins de l'àrea, de primeres per a Robert Ibáñez, que no desaprofita, que controla molt bé, després de la passada interior de Simone Zaza, amb algo de fortuna, s'endú la primera però després fent en sec, se passa de freno del defensa, creua la pilota per a fer el tercer en Mestalla, 22 de la segona, 67, ha tornat al futbol Robert Ibáñez, València 3, Saragossa 0.